Llavors es van juntar el meu company amb un altre amic fotògraf per crear aquest projecte l'any 82. Primer van ser 3, els primers temps, uns mesos. D'aquí ve el nom, Triangle Postals. Van començar amb postals per Menorca, Mallorca i per les illes. I a partir d'aquí vam fer un canvi molt important amb la fotografia de postal que hi havia. Vam començar a fer fotografies d'arquitectura, de gent, de forma de viure, però amb una qualitat i un cuidado estètic que va revolucionar totalment la fotografia. Són les meves? Són les meves. Mira'ls. Vam començar llavors a treballar per Barcelona, per Costa Brava, per València, per Gaudí, i d'aquí va sorgir la idea de fer un primer llibre. Per tant, l'any 91 es va fer el primer llibre, era Barcelona en 100 imatges, i va tenir molt d'èxit, va ser molt interessant fer-lo. Clar, se treballava llavors amb fotolits, se treballava a mà, se treballava amb letre sec, tot s'havia de dissenyar, saps? És que és difícil d'explicar perquè era totalment manual. El procés de fer una guia és un procés complex i complicat. Primer has de pensar un poc quin producte vols, quins continguts vols oferir, el format, el nombre de pàgines... La importància d'una guia és intentar explicar un lloc, una destinació com Menorca, en una guia que al final van ser, no sé si de 150, 200 pàgines, aquesta feina de resumir el que és un territori que és petit però a la vegada és immens. També quan comences a recórrer-lo, quan comences a conèixer-lo, te n'adones de la gran quantitat d'informació que hi ha sobre Menorca. Després també les imatges, les fotografies, que per nosaltres és un tema molt important, seleccionar totes les fotografies, els fons que tenim, anar-les retocant després, tota la logística que comporta i, en fi, després moltíssimes revisions, sense parar. Nosaltres, més que vendre fotografies, venem paisatge. La fotografia artística, a vegades sí que es poden combinar. Hi ha fotos que tenen una qualitat artística extraordinària i serveixen per postal, però no sempre. Normalment, nosaltres fem una descripció d'un paisatge, aquell paisatge idíl·lic que m'he referit, que és el que la gent vol, no? És aquest record, aquell trosset, aquella cala en el moment ideal, amb poca gent, amb la mà molt calma. Clar, no sempre es combina, però sí que es poden combinar a vegades.
Al Jaume sempre li havia agradat molt el que jo pintava i al cap d'uns anys, quan vam fer una guia, la primera guia de Barcelona, que a més la va escriure un amic meu, el Llàtzer Moix, que és el cap de cultura de La Vanguardia, va ser una idea del Jaume que jo li fes unes petites imatges per marcar cada un dels capítols, cosa que li vaig fer amb molt de gust. Són coses que ens semblen interessants també, mesclar fotografia, text de qualitat i il·lustració. Fer aquest esforç per uns dibuixets que tot plegat eren minúsculs, pensar que valia la pena aquesta qualitat és molt de la manera de pensar de Triangle Postal. És un altre punt que marca una diferència respecte de Triangle i d'altres editors. Evidentment, tots els llibres que fèiem, no fèiem llibres per encàrrec que no segueixin la nostra forma de veure i de creure en el turisme, en el medi ambient. El llibre ha de seguir la teva ideologia quan tu el fabriques, quan tu el fas possible i el fas arribar a moltes mans, perquè si no, no ens interessa en absolut. És important, un poc, quan fas unes guies, tu estàs generant un contingut que el turista veurà i tu estàs generant un poc la realitat cultural del moment, perquè tens la responsabilitat també de dir les coses que se poden fer, les que no se poden fer, les que són perilloses, i amb això també li donem bastanta importància. Tens la certesa, jo crec que amb un segell com el de Triangle, que la informació que tens allà és fiable, és de confiança. A internet hi ha moltíssima informació, hi ha moltíssima informació verídica, no tota la informació que corre tampoc està contrastada. En aquest cas estaríem parlant de continguts que són contrastats. Sí, és patològic. Quan fas guies, després te compres totes les guies de totes bandes, te les mires bé, els mapes igual, i quan vas de viatge en fas ús i aprens també d'altres maneres de fer, o mira, ara aquests fan això i tal vegada agafes idees, però evidentment sí. Les guies el que ens dona és un coneixement, mentre la fem, un coneixement d'aquest espai, perquè, clar, hi som, ho treballem, ho tractem, ho coneixem, i a través d'aquí és com podem fer-ho més públic, no? I també sempre cercant el mateix que he dit amb les illes. Si feim una guia de Granada, també ens agrada que a Granada la gent que hi va respecti els costums d'allà, la forma de vida i la valori per lo que és, perquè per això anem de viatge. El que cercam els viatgers, el que cercam és la vivència de cada lloc, les diferències que ens fan junts, que ens uneixen, no veure tot sempre el mateix i no viatjar sense valorar les diferències. I això és el nostre joc una miqueta, saps?